Una cosa que a mi m'ha interessat molt de poder fer la biografia de Pere Català i Pich és realment conèixer una persona que més enllà de ser un fotògraf és tot un intel·lectual. O sigui, Català Pich recupera la tradició més brillant del segle XIX sobre l'humanisme, principalment, i ho posa, diguem-ne, al segle XX. Ell sempre va ser una persona gran, diguem-ne, en comparació amb la gent que s'agrupava, perquè tenia aquesta consciència humanista de que s'havia de canviar el món, de que s'havia de modificar el món, tenia una concepció pedagògica molt forta, perquè realment tot el que ell fa, tota la seva literatura, tota la seva reflexió, tota la seva fotografia, tota la seva reflexió sobre la psicologia, tenen aquesta voluntat pedagògica, aquesta voluntat intel·lectual de pensar les coses que s'està fent. Per això també sempre se l'ha cridat no només com una persona que fa fotomuntatge, sinó que en aquella publicitat hi ha un teòric a darrere que ho està fent servir per alguna cosa. Això el porta a ser un personatge que incideix molt en la premsa local i en la premsa nacional per intentar modificar l'opinió pública, però també després el porta a la República a fer campanya de manera directa, no?, per l'aprovació de la República, i després amb el comissariat de propaganda per fer directament campanya a favor de la defensa de la legalitat democràtica.